Aquí tenim unes quantes fruites com la magrana, el moniato, la mandarina, que tenen una cosa en comú i és que són de la mateixa temporada de tardor. Hi ha moltes diferències entre totes les fruites i aquesta és una d'elles. I això fa que tinguin diferent composició nutricional i que ens afectin de diferent manera a la nostra salut. Nosaltres formem part del grup de nutrigenòmica i us explicarem per què és millor que mengeu aquestes fruites a la tardor que no a l'estiu. Las frutas y las verduras contienen nutrientes esenciales para el funcionamiento del organismo como vitaminas, fibras y minerales, y también contienen compuestos bioactivos como los polifenoles. Las plantas los sintetizan bajo condiciones de estrés dependiendo de las condiciones ambientales. Por lo tanto, cuando consumimos polifenoles actúan como moléculas señalizadoras donant informació sobre l'entorn. Per tenir una salut òptima, una hauríem consumir fruites i verdures en la seva temporada de consum. L'objectiu del nostre grup de recerca és determinar el tipus i la quantitat de polifenols que es troben a les fruites i a les verdures, i també estudiar l'efecte que tenen sobre la nostra salut. Per fer-ho, el que fem és liofilitzar els aliments, és a dir, que passen un procés de congelació i descongelació, en el qual mantenen totes les seves propietats i es deshidraten completament. I el que obtenim és un, un liofilitzat com aquest, vale? i ara us farem una representació del que faríem al laboratori. Agafem aquest liofilitzat de, de les fruites i verdures i el dissolem en aigua. I llavors afegim un reactiu que determina la quantitat de polifenols, que es diu un reactiu fòlin, i eh, farà un canvi de color de la mostra, tant d'intensitat com de color, i això ens permetrà veure la quantitat de polifenols que que, que té aquella mostra. Per exemple, ara està fe, estan fent el del tomàquet i com hem vist, eh hi ha aparegut, bueno, hi ha hagut un canvi de color i podem determinar que el tomàquet té una concentració de polifenols baixa. Ara farem el la mateixa prova pel raïm i com podem veure té una concentració de polifenols una mica més elevada que, que el tomàquet, bueno, bastant més elevada. Ara farem el mateix pel festuc. Afegim la mostra de festuc i seguidament el reactiu fòlin. I com podem observar, els festucs tenen una concentració molt elevada de polifenols. Amb tot això podeu veure que els polifenols, a més de donar-nos senyals de les condicions de l'entorn, a més a més, també tenen propietats antioxidants que reforçaran el nostre sistema immunitari i també estan relacionats amb la protecció de diverses malalties com ara l'obesitat, la hipertensió, la hipercolesterolemia, la diabetis... Per tant, les fruites millor menjar-les a la temporada que es toca.